Hola, en aquest apartat de l'informatiu de dia a dia, avui tenim una entrevista amb el regidor de Promoció Econòmica i Comerç de l'Ajuntament de Navàs, el senyor Antoni Claramunt. Benvingut, senyor Hola, Antoni bon dia, Claramunt. benvingut. Que tenim de parlar d'un tema, un tema que ja fa algun temps que s'havia parlat, que s'havia començat a coure, diguéssim, que és el canvi d'ubicació del mercat setmanal de Navàs. Sembla ser que ara sí, la cosa ja està, podríem dir que ha fet, i que el mercat de Navàs canviarà en una data que ara ens explicarà d'ubicació. Per tant, però jo m'agradaria primer ens parléssiu del per què aquest canvi, el per què de generar aquesta situació en el mercat de Navàs. Bé, és cert que el canvi d'ubicació del mercat setmanal pues és un tema que fa molts i molts anys que se'n parla i ja crec, si no recordo malament, potser ja està la legislatura passada, ja se'n parlava, amb aquesta se'n va parlar molt al començament de la legislatura, però semblava que el mercat de moment pues, hi havia coses prioritàries i que ja es faria, no? Però sigui a conseqüència pues, d'unes actuacions importants que s'inicien ja a Navàs, com són les obres del passeig de Ramon Vall, amb tota la seva, pràcticament, no? En tota la seva totalitat, o l'actuació que es farà a la carretera de Berga des del carrer Sant Josep fins al carrer Migdia, i bàsicament important i el detonant del canvi d'ubicació, les obres que es faran al carrer de l'Església. Aquí aquestes obres evidentment són importants. El carrer de l'Església canvia tota, o sigui, serà un carrer que es convertirà en un carrer peatonal, peatonal, però que podrà amb accés a als vehicles, no aparcaments. Carga i descarga. Carga i descarga, i evidentment pues, es permetrà pues, aquella persona que ha de parar a la botiga X a recollir el paquet o a fer l'encàrrec i passar a buscar. Aquí no hi haurà cap problema, però que no s'hi podrà és pues, tenir l'aparcament. Per compensar tot això, pues, es faran més aparcaments al carrer de la carretera de Manresa-Berga. Evidentment, quan l'equip de govern es va plantejar de que es havia de fer aquestes actuacions a conseqüència dels ajuts que ens venen dels fons del Plan Zapatero, que el que és el carrer del passeig Ramon Vall, que l'actuació del passeig junt amb la il·luminació del carrer de l'Església puja 283.000 euros, i un ajut que tenim dels fons europeus per poder fer el carrer de l'Església, que puja 266.000 euros, dels quals 133.000 els aporta l'Ajuntament i 133.000 els aporta els fons europeus, és quan des de la regidoria de promoció econòmica ens plantegem el canvi d'ubicació del mercat. Per què? Perquè creiem de que amb les obres no beneficiaríem ni el comerç ni el mateix mercat, no? I aquí és quan comencem a treballar per fer el canvi d'ubicació del mercat. Perquè el mercat en si, potser ara ja hi ha a sota mínims, el mercat de Navàs, el mercat setmanal s'ha anat... Bé, jo amb això puc posar-te un exemple que m'agradaria que tothom ho entengués, i crec que el qui ens està veient i ens està escoltant penso que em donarà la raó. Aquests moments jo entenc que tenim el mercat a cuidados intensius, o sigui, el tenim malalt de mort, o l'Ajuntament, i en aquest cas la regidoria, fa una actuació ja, o se'ns està acabant el mercat. Però se'ns està acabant el mercat per diverses vies, eh? Una és perquè tenim el que tenim. En aquests moments crec que hi ha fixes que podem comptar cada setmana 4 o 5 parades. Eh?
I per altra, quin és? És que els altres pobles d'entorn estan potenciant els seus mercats i estan traient un rendiment d'aquells mercats. I què fan els paradistes? Doncs se'ns en van els mercats del costat i cada vegada tenim menys parades, menys paradistes. Què vol dir això? Que o deixem morir, cosa que no ni volem ni ens ho podem permetre, o fem una actuació ràpida i ben feta, poc a poc, però ben feta, per salvar el mercat. I això és el que estem pretenguent. Aquest canvi d'ubicació, que es farà el dia 25, o sigui, dissabte, dia ahir, o avui, que estem amb dissabte i diumenge que sortirà l'entrevista, pues, o les parades faran a la despedida de la plaça de l'Església. I el proper dissabte, dia 25, s'ubicarà inicialment, perquè el canvi es farà en dues fases, s'iniciarà amb les mateixes parades que tenim ara, només, només, amb les mateixes que tenim ara, el tram d'acabar del carrer Mujal fins a la plaça Gaudí, per entendre's, la part nova del passeig, aquella que hi ha les jardineres i tot això. Allà s'hi ubicarà el mercat actual, inicialment, eh? Mentrestant, s'engegaran ja les obres del carrer de l'Església, de la carretera i del passeig. Aquestes obres han d'estar acabades, tant bàsicament les del passeig i la il·luminació del carrer de l'Església, han d'estar acabades a 31 de desembre. A finals d'any han d'estar acabades. I els del carrer de l'Església, jo tinc el compromís dels serveis tècnics de que a mitjans de mes de desembre el carrer de l'Església també estarà acabat per poder engegar la campanya de Nadal. Si per aquelles coses, evidentment, si surt algun imprevist i tinguem algun problema, cosa que en aquests moments no es preveu, però jo estic cada dia amb els equips tècnics, perquè si no em garanteixen de que per la campanya de Nadal al carrer de l'Iglesia estigui acabada, no ho deixaré començar. No deixaré començar les obres. Jo no vull de cap manera perjudicar el comerç amb la campanya de nadalenca. De cap manera. Vull dir, jo vull un compromís que ja el tinc, però hi estic a sobre, tant jo com el mateix alcalde, perquè el carrer de l'Iglesia estigui acabat amb el temps suficient per poder fer la campanya de nadalenca. Evidentment, pot sortir alguna cosa que no la preveiem, com ara crec que un dia d'aquests, demà o demà passat, es fica una càmera de televisió, una espècie de càmera de televisió per tot el que és el Cova Garam, per veure com està el Cova Garam. Entenem i suposem que estarà bé, que no tindrem més problemes, però pot sortir que això ens porti algun enrenou, que no s'hi compta, i això ens pugui fer variar el quan. Però si no, ha d'estar acabat el carrer d'Iglesia a mitjans de desembre per poder fer la campanya. El passeig ha d'estar acabat a finals de desembre i el carretera tal. O sigui, que l'empresa que ho fa és una empresa suficientment potent per poder fer aquestes obres amb certa garantia. Reconduïm una mica el tema cap al mercat. Quan aquestes obres estiguin acabades, hi ha una primera fase, sí, que estarà ubicat al mercat petit, poguéssim dir, al, sí, tram final del passeig, llavors es podrà estendre... Llavors vindrà la segona fase, que la treballarem, ja hi estem treballant, però que mirarem d'engegar-la a mitjans de gener, una vegada ja tinguem el passeig ben acabat, no? Que llavors anirà des del carrer Mossèn Morta, des de Mossèn Morta fins a plaça Gaudí. Aquí ens quedarà un, jo m'ho he anat a mirar i ens quedarà un mercat, ens pot quedar un mercat preciós, maco, perquè sí. I aquí sí que voldria que tothom entengués una cosa. L'equip de govern no pretén fer un mercat gran, eh? No volem un mercat gran, eh? Nosaltres volem un gran mercat, que és molt diferent, eh? O sigui, volem, primerament, ens el farem nosaltres. Nosaltres farem la selecció de les persones que han d'anar al mercat i de les persones que no han d'anar al mercat.
I no volem un excés de paradistes del mateix article. O sigui, volem que hi hagi pues, diferents articles, però no una massificació, perquè llavors perjudiquem a tothom. Jo estic convençut que amb això ho agradarem, i aquest és per allò nosaltres treballarem, i treballarem amb els nostres mitjans, ja sigui amb publicitat, ja sigui amb el que sigui, de que fer venir gent de l'entorn. I amb això, no solament el mercat hi ha gent, sinó que potenciarem el comerç. Que el nostre objectiu final, sens dubte, és el comerç. Jo puc explicar-te una anècdota de que va ser la setmana passada, un company va anar a un mercat, un dissabte de matí, el seu senyor se'n va anar a un mercat, i va comprar. I va comprar, però no va comprar al mercat, va comprar en un comerç. Fora del mercat. Per què? Perquè anant al mercat va votar pel poble i va passar en una botiga, va veure que una cosa que li va agradar i ho va comprar. O sigui, no necessàriament quan ve la gent va anar al mercat. El mercat és l'excusa per anar a aquell lloc. Però allà es profita i jo estic convençut de que el comerç en sortirà beneficiat. Però també el comerç ha de posar quelcom de la seva part. Perquè, ara dir, perquè que... si no, vull dir, evident, llavors evident. Va bé, no? Vull perquè dir... ara que estàs parlant del comerç, evidentment, al fer aquesta gestió, aquesta primera gestió, aquí entra directament, per una banda, els que són els paradistes, que són els que vindran al mercat, per l'altra banda, són l'UBIS, l'Unió de Botiguers, que sí. Crec que veu tenir una conversa amb ells i bé, aquí també hi ha hagut unes fases, no? I jo els explico, perquè jo no m'amago res, no tinc necessitat d'amagar-me res. Aquí, al moment que a la regidoria se li diu que es faran aquestes actuacions, nosaltres ens fem una situació de lloc, ens plantegem el mercat i jo faig una primera exposició a l'equip de govern. L'equip de govern m'accepta el planteig que fem del mercat, tal com he explicat, de primera fase, segona fase, i automàticament què faig? Crido els paradistes i els hi exposo. I tothom em dirà el per què. Perquè evidentment, vull dir, per posar un exemple, jo no em puc fer un traje si no tinc la roba. Jo no puc fer un mercat si no tinc paradistes. I primer parlo amb els paradistes, els hi exposo i a veure si puc comptar amb ells. I em diuen que sí. I contents, més a més, I contents. Estan conformes amb... Estan contents, estan conformes, perquè veuen que es fan el mateix planteig que ens vam fer nosaltres, de que el mercat se'ns està acabant. I ells tampoc els hi agrada això, ells volen que hi hagi mercat, perquè clar, vull dir, la competència també t'obliga i ho volen. I el segon i el tercer pas que vaig fer va ser cridar la Unió de Botiguers. I em vaig reunir amb la Unió de Botiguers sense haver dit res amb ningú, ni haver llançat cap publicitat, que podia, el poble podia córrer, podien dir que s'hi fan, que això, però oficialment per boca de l'Ajuntament doncs no se sabia. Jo els hi vaig explicar a pe a pa el que seria el mercat, el mateix que estic explicant sí, aquí ara, ni més ni menys, i penso de que com a portaveu que són de tot el comerç del poble, són ells que d'alguna manera han de transmetre el que fa, en aquest cas, l'Ajuntament. Potser m'equivoco, potser havia sigut jo d'haver anat comerç per comerç, però entenc que si hi ha una unió de botiguers que representa els botiguers, que menys pues, que siguin ells que d'allò. No obstant, tant l'arcalde com tots els membres de l'equip de govern, com jo mateix, estem oberts a qualsevol suggerència i a qualsevol idea que pugui sorgir i que ens puguin donar. Vull dir, que a veure, que tot té solució i té arreglo, no? Vull dir, que no sóc persona que em tanqui, sinó que escolto i que estic obert a qualsevol suggerència.